El passat 14 de maig, el 19 de juny i tants altres dies, desenes de milers de persones vam sortir al carrer per dir no a les retallades que planteja el govern de la Generalitat, liderat per Artur Mas i Convergència i Unió amb el suport del PP. Però quines són exactament aquestes retallades que planteja el govern i que diuen que són inevitables? El pressupost que el govern proposa per aquest any en despesa social i inversió productiva és de 24.000 milions d'euros. Sembla moltíssim, però és més d'un 10% inferior a l'any anterior i ens situa al nivell del 2007, malgrat les necessitats han augmentat molt més. Aquesta reducció disminuirà dràsticament l'activitat del sector públic i no impulsarà el privat. Només la despesa social es veu reduïda en 1.200 milions d'euros. Així doncs, què representen els 2.000 milions que retalla el govern de Convergència i Unió? El pressupost de sanitat es veu reduït més del 14%, com si es deixés d'atendre un de cada 7 malalts que van al metge. El d'educació es redueix un 7,4%, que entre d'altres implica acabar amb la 6a hora a la primària. És com si els alumnes de la pública fessin un curs menys que els de la privada. El pressupost per a polítiques d'empresa i ocupació i les de recerca i desenvolupament, que són les que combaten l'atur present i futur, es redueixen un 26%. Us imagineu què passa si a una quarta part de la gent que busca feina se'ls abandona? Al Departament de Benestar i Família, la retallada arriba al 10%. Amb aquesta retallada, 300.000 famílies deixaran de rebre l'ajuda que rebien en tenir un nen. El pressupost de cultura, que inclou la defensa de la llengua, es redueix més d'un 15,6%. Les polítiques d'habitatge disminueixen més del 30%. 800.000 persones de 177 barris es quedaran sense la llei de barris. El pressupost de cooperació, el que fem servir per ajudar els països i col·lectius més pobres, es retalla més del 55%. Les tisores també s'encarreguen de trinxar-nos el territori, amb una retallada del 30% en actuacions ambientals, del 55% en ferrocarrils i del 77% en estalvi d'aigua. Totes aquestes retallades s'han combinat amb fortes rebaixes fiscals pels més rics i comporten l'afabliment del sector públic de cara a privatitzar-ne els serveis. El govern diu que totes aquestes mesures són inevitables. Però hi ha gent que creiem que les despeses es poden reduir d'una altra manera, com ja s'ha demostrat a llocs com Suècia, gravant la contaminació, l'especulació i les rendes més altes i no pas eliminant llits d'hospital i escoles bressol. Per començar, seguir aplicant el pla d'estalvi energètic i seguir posant al dia els edificis públics ens suposaria un estalvi addicional de gairebé 50 milions l'any. Eliminant les subvencions a escoles d'èlit que s'agreguen per sexes, estalviaríem uns 30 milions cada any. En sanitat també es pot estalviar amb mesures com aplicar la reducció de preus dels medicaments previstes i que suposaria més de 90 milions. Altres mesures a la sanitat i les administracions, com impulsar encara més la transparència, la desburocratització, la renovació informàtica i apostar de veritat pels medicaments genèrics, no només no augmentaria la despesa, sinó que ens faria estalviar desenes de milions més. En total, podríem estalviar gairebé 450 milions, suficients com per cobrir totes les beques a l'estudi durant els propers 15 anys. Sovint ens diuen que l'economia del país és com la de casa, però un país pot augmentar els ingressos. Malgrat aquest govern hi ha renunciat, hi ha moltes maneres de fer-los créixer. No suprimir l'impost de successions, que amb la darrera reforma només pagaven les 500 famílies més riques del país, comportaria recaptar 611 milions. Igualant amb Europa l'ecotaxa del turisme, ingressaríem més de 75 milions. Avançar en la fiscalitat contra el canvi climàtic proporcionaria uns 193 milions. Només un impost sobre l'energia nuclear ja recaptaria més de 40 milions. Gravant els dipòsits milionaris als bancs podríem arribar a recaptar més de 200 milions cada any. Si augmentem l'IRPF per als que guanyen més de 10.000 euros al mes, recaptarem gairebé 30 milions. Finalment, cal seguir invertint en combatre el frau fiscal i l'economia submergida, que a Catalunya s'estimen en més del 5,5% del PIB. Reduint-ho tan sols un 10%, recuperaríem uns 1.070 milions. Seria com atrapar 30 millets cada any. Amb aquestes propostes aconseguiríem més de 2.000 milions i en reduiríem 450 de despeses per invertir-los en economia social i productiva. En resum, és fals que aquestes retallades siguin inevitables. Mentre